és un projecte més que té com a objectiu el garantir el dret a l'habitatge, que és una de les prioritats del Govern de Catalunya i que així ho va recollir el Pacte Nacional per l'Habitatge que, com vostès recorden, es va signar ara ja fa una mica més d'un any. En temps de crisi, assegurar precisament l'accés a l'habitatge té un plus de dificultat per qualsevol administració, també per la Generalitat, però les dificultats no ens faran renunciar a aquesta que és una prioritat del govern. La promoció que visitem avui és, com deia, un bon exemple del nostre compromís en aquest àmbit. És una bona mostra, també, de que la col·laboració entre el Govern de Catalunya i els ajuntaments dona fruits molt positius. Per tant, sí, ja quan vaig anar a la ja vaig dir, Després de dinar uns dies en El municipi i després també tenim felicitats, que ahir era el seu aniversari, no? Què tal? de l'associació de dones. Sí, molt bé. Mucho gusto. Som aquí o estem... Sí. Va bé?